Molt bona tarda. Moltes gràcies per haver vingut avui aquí, aquesta tarda que s'ha aixecat una mica el vent, que sembla que torna a l'hivern, no acaba de venir mai la primavera, sembla que torna a l'hivern. Doncs això, agrair-vos la vostra assistència. Aquest és un acte que el Partit dels Socialistes de Catalunya d'aquí de Sant Cugat fa temps que volia fer. No trobava mai el moment de fer-ho, per diferents fets, per temes locals també. Com sabeu, va haver un trencament del pacte de govern aquí a la ciutat i a més per esdeveniments que s'anaven succeint a la societat, no trobàvem mai l'encaix. Teníem l'obligació de fer-ho, a més el Partit dels Socialistes a nivell de l'Estat i a nivell català hem estat batallant sobretot pel tema de les pensions, del que s'anomena el tema de les pensions, i fent costat a la majoria de vosaltres, la majoria dels pensionistes que us heu associat amb plataformes i que heu iniciat aquest camí i que ha donat uns primers fruits, possiblement fruits insuficients, però que jo crec que era de rebut, que ho hauríem de fer aquí a Sant Cugat. Una població que no està molt envellida, que sou aproximadament, segurament el Paco em dirà, com tinc aquí apuntat, anava a dir, segurament em corregirà, però nosaltres estem al voltant del 13,30% i que a més està repartit no a parts iguals, però hi ha 6.600 dones aproximadament i 5.200 homes en aquest sentit, i que formeu una població d'aquestes 12.248 persones pensionistes, per ser exactes, a l'última data publicada, ja sabeu com van les coses. També hem volgut treure quina és la pensió mitjana de Sant Cugat, però per nosaltres no és significatiu, perquè la pensió mitjana seria la suma de totes les pensions, si ho dividim per 2, queda en aquests 1.185 euros, no arriba, 1.185 euros. Però com sabeu, Sant Cugat és una de les poblacions que té la renda per càpita més elevada de l'Estat, que no diem de Catalunya, però a més és enganyosa, perquè té el diferencial de renda per càpita més important, és a dir, és on hi ha la bretxa entre el que cobra més i el que cobra menys. La desigualtat, perdó, no em sortia aquest terme, la desigualtat. La renda per càpita són 23.300 euros, Déu-n'hi-do, no sé si sou pensionistes rics però que sapigueu que això és la suma de totes les rendes per càpita de la nostra població que hem superat ja els 90.000 habitants i que anem a camins forçats, com heu pogut veure a les grues, en poc temps, possiblement en 10 anys, a arribar als 100.000 habitants. Hi ha un pacte de creixement que es va signar l'any 2000 que arribava als 100.000. Però si 10 anys es plantejaven en 100.000, encara hi ha molts solars, moltes... Jo crec, i això és una que em dóna el nas, que podem arribar als 120.000 habitants. Entre 110 i 120.000 habitants, en 20 anys podem estar. I també volia posar una dada sobre la taula, que són els pisos de protecció oficial, el que en diuen els pisos dotacionals per gent de la tercera edat. Només han fet 2 promocions. Les promocions, una és aquí sobre, que ja sabeu que aquí sobre hi ha 18 habitatges, i després hi ha la promoció de la plaça Lluís Millet, que són 20 habitatges, que va ser la primera promoció que es va fer. I ara, com sabeu, n'hi ha una altra, que és on hi havia la benzinera, al centre de la ciutat, amb 39 habitatges. Per tant, si sumem, serien 77 habitatges, 77 habitatges per una població de 13.000 persones. No sabem si això és molt o és poc, però sabem que quan es posen els habitatges a sorteig hi ha més demanda que oferta. Per tant, hi ha una necessitat real. Nosaltres volíem posar en valor, que ja hi eren, que van ser inspiradors del que avui tant es parla i que a vegades tampoc no es té coneixement, que és el Pacte de Toledo. Després la Mercè ens en farà una mica de més explicació. Però en principi el Pacte de Toledo partia de 3 principis, que era
com havia d'evolucionar el sistema de pensions a llarg termini, quins eren els factors a futur que podien agreujar aquest pacte i quines eren les recomanacions. Aquests eren els 3 grans objectius del Pacte de Toledo. I com sabeu, el fet que va fer, crear aquest fons de reserva, les bases de cotització que s'homogeneitzessin, que hi hagués, la millora dels mitjans de recaptació, la lluita contra el frau i que l'edat de jubilació es mantingués en aquest sentit. Jo crec que són objectius que alguns s'han complert i altres s'han quedat una mica pel camí i que per això nosaltres hem insistit que hi hauria d'haver una revisió del Pacte de Toledo. Nosaltres anem més enllà, s'han presentat mesures a nivell de l'Estat i a nivell de Catalunya per revifar aquest Pacte de Toledo i perquè sobretot nosaltres creiem que dignificant el treball augmentarem les pensions. És a dir, millorant les condicions laborals dels treballadors actius avui, no només lograrem millorar les pensions d'avui, sinó que lograrem estabilitzar el sistema de cara al futur. I per això hem fet un seguit de recomanacions, que suposo que tu ja faràs i per tant no les nomenaré, però algunes com recuperar l'Estatut dels Treballadors, que ha estat retallat per tot arreu pel govern del Partit Popular, quines podrien ser les fonts complementàries, ja diguem, de més o un augment del que seria el sistema de pensió, però també intentar gravar per llei i a través dels pressupostos generals de l'Estat aquesta seguretat en el finançament de les pensions. Una de les qüestions que en principi només amb aquest pacte de pressupostos amb el PNB que s'han assolit és l'increment de l'IPC d'aquests dos darrers anys. A nosaltres ens agradaria que això ja fos per llei, com aquell qui diu, que tirés endavant i que les pensions es regularitzessin a partir de l'increment de preus al consum i, per tant, no hi hagués un decreixement del valor adquisitiu dels pensionistes de la nostra ciutat. I, per tant, tenim present els factors de sostenibilitat i, sobretot, i ara que està tan de moda, intentar que l'escletxa salarial, l'escletxa de pensionistes entre homes i dones no fos tan bèstia. I per fer això tornem al tema del sistema laboral que tenim. Per què les dones en aquest moment estan cobrant menys per tasques que fan en el mateix moment. Per tant, nosaltres jo ho he deixat així una mica. Això forma part d'aquestes xerrades, avui l'hem obert molt més, però això forma part d'un cicle de xerrades que ja portem fent a partir dels socialistes, en diferent format i a diferents llocs. El 8 de març vam fer el 7 de març vam fer una xerrada també, en què va venir la Dolors Renau, parlant sobre el fet de la igualtat i el fet del 8 de març, que és el que s'ha de parlar, que és sobre el tema de la igualtat i en aquest cas la igualtat salarial i sobretot batallant aquesta escletxa que nosaltres dèiem. No em vull enrotllar més, soc un mal educat, no m'he presentat, però no m'he presentat perquè veig moltes cares conegudes i que ara soc en Pere Soler, soc portaveu del Partit dels Socialistes de Catalunya a l'Ajuntament de Sant Cugat i soc el primer secretari. Jo us presentaré a la meva... Comencem sempre a l'esquerra, que m'agrada. A la meva esquerra hi ha la Mercè Perea. La Mercè Perea és diputada al Congrés dels Diputats de Madrid, porta una llarga trajectòria col·laborant i a més és portaveu de la Comissió de Seguiments de l'Avaluació dels Acords del Pacte de Toledo, per tant és la persona més indicada i més autoritzada quasi en el partit per parlar d'aquests temes i a més és llicenciada, podríem explicar una mica el currículum, però és una bona amiga i també li he d'agrair públicament que sempre que li hem demanat que vingués ens ha vingut a les darreres campanyes i per tant moltes gràcies per venir i a la meva dreta i a la meva esquerra perquè a la meva dreta és difícil per això ho deia podríem haver posat tots dos a aquesta banda també és veritat i a la meva esquerra està el Paco López Jiménez que darrerament ha assolit un cert protagonisme a partir de la coordinació de la plataforma coordinador de la plataforma de pensionistes de Sant Cugat, el Llacet Marró que tenim aquí en el cartell. És un jubilat recent, em va explicar un dia que fa poc que està jubilat i prové de l'àmbit de la indústria farmacèutica, és directiu
indústria farmacèutica, tampoc fa falta endegar perquè està com a pensionista i com a plataforma i per tant tampoc no ho deixem així, però sí que m'agrada destacar que és una persona que fa 40 anys que viu a partir de la jubilació, s'ha implicat, veí del centre inicialment i ara viu també en el centre, una mica més perifèric, però viu també en el centre. I per tant, nosaltres creiem que era molt important tenir dues veus autoritzades que parlessin de pensions, només per una part la banda política de la nostra proposta en matèria de pensions i per l'altra banda les reivindicacions de les pensions. Vull recordar també que en Paco ens vam conèixer no fa gaire, fa cosa d'un mes i mig, una cosa així, vam tenir la primera xerrada, i a més us vull esperonar i us vull felicitar per les convocatòries que heu anat fent davant de l'Ajuntament i les vostres reivindicacions. Sé que teniu reivindicacions de caràcter local i de caràcter d'àmbit de l'Estat per reformar, suposo que en Paco ens en parlarà, i m'agradaria recordar-vos, abans que m'ho recordin que ho he de recordar, que a començaments del mes que ve hi ha un interessant debat entre totes les formacions polítiques, ja us arribarà convocatòria, si és així, Josep? Sí? Doncs hi participaran totes les forces polítiques i que jo crec que estarà molt bé que tothom sàpiga i tothom vegi quin és el posicionament de cada una de les forces polítiques d'aquí del municipi i que per tant el Partit dels Socialistes hi participarà encantadament. Molt encantat. Sense més dilacions, li passo la paraula primer al Paco, que ha estat l'últim a presentar, hem quedat així, el torn, i endavant, Paco. Explica'ns el que creguis i després la Mercè, i després, si voleu, farem una primera exposició de dues bandes i després participarem tots plegats. Buenas tardes. Bienvenidos. ¿Me oís? ¿Sí? Pero lo importante es que me escuchéis. Hoy, si no os importa, ya bastante responsabilidad para mí es compartir y debatir con personas altamente cualificadas como es Mercè Perea, que he estado 2 noches, mi mujer que está allí puede testificar, he estado 2 noches visionando todas sus intervenciones parlamentarias y además integrante del Pacto de Toledo, y además debo decir, para mí es un honor estar aquí con una persona que dijo no a la investidura de Rajoy. Ella es una de esas personas. Bien, dicho esto, dejarme que hable en castellano, primero por honor a mi lengua, que es Extremadura, de aquí tengo algún paisano, ¿verdad? Y luego porque bastante dificultad es ya debatir con personas de este nivel como para que encima yo me complique traduciendo mentalmente. Bien, dicho esto, nosotros estamos aquí y nos vemos de nuevo en la obligación de estar en cualquier foro donde se pueda escuchar nuestra voz, porque, intentaré ser breve, somos una generación que, para bien o para mal, ha tenido la gran oportunidad de vivir una dictadura, de vivir una etapa predemocrática, o digamos, sí, predemocrática quizás es la palabra más adecuada, porque había un tutelaje absoluto de los poderes fácticos y del ejército respecto a esa transición democrática, y hemos vivido una consolidación democrática acompañada, y debo decirlo, con gran ayuda de algunos partidos, como fue el Partido Socialista en su momento. También hay que retraerle muchas cosas en los últimos años para consolidar lo que era el estado del bienestar. Bueno, esta generación vuelve a levantarse, vuelve a salir a la calle y vuelve a tomar la calle y a dar voz a sus reivindicaciones, porque creemos que lo que está en tela de juicio, lo que está en peligro, no son las pensiones de los que estamos aquí. Esas, más o menos, aun a pesar de las políticas neoliberales, están bastante garantizadas. Lo que está en peligro va más allá. Está en peligro de entrada lo que es el estado de bienestar que hemos construido, porque no es solamente que se quiera destruir las pensiones, es que también se quiere destruir otros aspectos, como la sanidad y la educación, seguramente, y en definitiva convertirnos en un país o en unas políticas liberales y neoliberales de derecha que nos llevan a una destrucción del estado de bienestar. Y tenemos la obligación de que lo que nos ha costado 40 años construir no quieran arrebatárnoslo de una manera tan sutil, tan civilina y tan poco ética, diría yo. Dicho eso, no voy a alargar. Debemos de empezar a hablar de pensiones, que somos los que debemos de hacer esa reivindicación. Pero antes sí quiero decir, y creo que lo compartiréis,
que es verdad que la situación actual de las pensiones y su precariedad y su dificultad de sostenibilidad en el tiempo es debido a muchas cosas, pero principalmente es debido a una serie de reformas laborales que han hecho los dos partidos que han estado en el gobierno y los dos partidos que les ha apoyado en muchos casos, en la gran mayoría de legislaturas han sido apoyados por las derechas nacionalistas. Bien, estos partidos son los que han hecho unas reformas laborales que cada vez que se introducía una nueva reforma laboral, lo único que lograba era mermar o, digamos, perjudicar, ir deteriorando los derechos que se habían adquirido y se habían ganado a lo largo de muchos años. De tal manera que hoy, no hace falta que os lo diga, sabéis cuál es la realidad del empleo que tenemos en España. Hay una precariedad absoluta del empleo, el 80% de los contratos que se firman son contratos donde son absolutamente precarios, tanto en su continuidad como en su nivel de salario, y además acompañado del gran regalo que se les hace a los empresarios a la hora de las cotizaciones sociales de dichos contratos de trabajo. Bien, eso evidentemente hará que difícilmente el sistema de pensiones sea sostenible. Pero nosotros tenemos la obligación no de introducir las medidas que garanticen la continuidad de las pensiones, aunque también las conocemos y las podríamos hablar, pero entendemos que eso es responsabilidad de los políticos, porque los políticos precisamente son los que deben trabajar el arte de lo posible. Y lo posible es que esta plataforma de pensionistas de Sant Cugat es muy peculiar. Y diré peculiar porque es la única plataforma que conozcamos que tiene también reivindicaciones locales que de una manera muy sucinta os comentaré posteriormente. Ahora, lo importante. La primera cuestión y la primera reivindicación que esta plataforma y los 9,5 millones de pensionistas que somos ya actualmente planteamos es que la pensión debe ser un derecho constitucional, que de hecho ya está recogido en el artículo 50 de la Constitución. Pero queremos que la Constitución blinde el derecho de las pensiones y blinde además la revalorización automática en función del IPC. No podemos quedarnos al albur de que los diferentes gobiernos que puedan ir pasando a lo largo del tiempo se permitan el lujo, como ya lo han hecho, de modificar el sistema de pensiones. Por tanto, primera reivindicación, pensiones dentro de la Constitución y garantía constitucional de la revalorización de las pensiones. Punto 1. Punto 2. El factor de sostenibilidad. Es una vergüenza que le llamen, claro, factor de sostenibilidad para ellos. Realmente lo que se ha introducido con la reforma de las pensiones del 2013 ha sido algo que simplemente va a hacer que año tras año el pensionista que quiera jubilarse tendrá derecho a un 0,5% menos de la pensión que le tocaría. De tal manera que en 2050, parece que esto es muy lejos, cualquier pensionista de los que se jubilen tendrá un 40%, ahora estamos en cerca de un 80% con relación a la base salarial. Muy bien, es muy probable que en el 2050, afortunadamente nosotros no estaremos aquí, creo, bueno, algunos sí. Lo que sí es muy probable es que la persona que se jubile reciba un 40 y tantos % de la base salarial que cotizaba antes de jubilarse. Esto es gracias a ese factor de sostenibilidad. En definitiva, lo que quieren hacer, y si no salimos a la calle y no luchamos y no votamos, lo conseguirán, es que hay un determinado dinero para la pensión y como usted desgraciadamente es tan desgraciado que quiere vivir más años de la cuenta, ese dinero se lo vamos a repartir en esos años. Es decir, se liga la percepción de la pensión a la expectativa de vida que tenemos la sociedad española, y por cierto es la segunda más longeva del mundo después de Japón. Es decir, quieren que nos moramos. Tenemos que morirnos antes si queremos tener una pensión digna. Así es que de vosotros depende. ¿Queréis pensión digna o preferís moriros? Es una decisión que debemos de tomar a lo largo del tiempo. Queremos derrogar la ley de sostenibilidad, por tanto, es insostenible y vergonzoso que en 2013 dicha ley fuera aprobada y evidentemente con ello también eliminar de facto el hecho de que el índice de revalorización de las pensiones que ha inventado el Partido Popular haría que en situaciones de recesión, como han sido las que se han vivido en estos últimos años, en el mejor de los casos la pensión suba un 0,25%
y esto nos ha llevado a una pérdida importante de poder adquisitivo de las pensiones. Estas son a grandes rasgos las reivindicaciones que planteamos. Y otra muy importante que es, yo no estoy de acuerdo, he intentado informarme evidentemente, el Pacto de Toledo tiene cosas buenas y cosas no tan buenas. Para mí una de las pocas buenas es pretender que siempre fuera la autofinanciación a través de las cotizaciones de la empresa y del trabajador permitieran mantener y garantizar la sostenibilidad de las pensiones a través del Pacto de Toledo. No, yo creo que eso no es así. Las pensiones, igual me equivoco en lo que estoy diciendo, Mercé, las pensiones deben estar recogidas dentro de los presupuestos generales del Estado, exactamente igual que cualquier otra partida como es la educación, la sanidad, la defensa, etcétera, etcétera. Por tanto, no nos pueden amenazar con que si hay o no hay dinero para las pensiones en función de las cotizaciones que se recogen. Me da igual que busquen impuestos especiales a la banca, que busquen medidas fiscales, que hay España tiene muchas posibilidades de incrementar sus ingresos, porque tenemos una presión fiscal que, aunque nos joda a todos, está 4 o 5 puntos por debajo de la media europea. También hay muchas cosas que tenemos por debajo de la media europea. Por tanto, insisto, no pueden jugar con nosotros en este aspecto. Necesitamos que los presupuestos sean, las pensiones sean una partida más y que esté recogido dentro de los presupuestos generales del Estado. Estas son las grandes reivindicaciones que pedimos y no pedimos peras al olmo. Creo que cualquier gobierno decente y con conciencia social está en condiciones de conseguir que eso sea posible. No me extiendo más, Mercé, porque creo que me echarás la boca en algunas cosas y después podremos seguir. Os hablaré de las reivindicaciones locales también. Sí. ¿Os ha gustado? Sí. Muchas gracias. Ho has fet bé, Paco. Parlaríem d'això i, si vols, després tornem a passar la paraula i fas una pinzellada de les locals. D'acord. A mí me posaba el timing, yo ya dije que no tenía prisa para por una casa, pero Paco, tú te vienes conmigo de turné. Lo tengo clarísimo porque me haces la primera parte de la intervención. Si pagas bien, yo estoy bien. No pago un duro yo. Pero te lo pasarías muy bien porque realmente está siendo una experiencia preciosa esta de poder explicar el sistema de protección social. Lo has explicado muy bien. El reto no es del 0,25 de hoy, que también. O sea, hoy no estamos aquí para hablar de vuestra pensión del 0,25, que también. Estamos aquí para hablar de lo que queremos ser como sociedad en un futuro y qué expectativas y qué proyectos de futuro queremos diseñar o al menos generar oportunidades para que las generaciones de hoy tengan posibilidad de construirlas. Sobre todo me marcáis, a ver, los socialistas el 7-9 de enero con Pedro Sánchez planteó una alternativa al sistema actual de pensiones. Una alternativa de la que nadie hablaba. Los pensionistas habéis salido a la calle, pero aún no hi havia el ressò. Si parlo en català no passa res. No, perquè és que ja l'he pillat al castellà i ja continuo, no passa res. Però és d'Hospitalet, pot parlar castellà. Soc d'Hospitalet, però soc del síndic d'Hospitalet. Bé, mireu, faré la meva intervenció en 3 blocs. Un primer bloc, us explicaré quina és la situació del sistema, tot i que el coneixeu perfectament. En segon lloc, la proposta del partit. I en tercer lloc sí que vull fer un apunt al Pacte de Toledo. I recullo el guà del Paco que deia, bueno, ¿qué hemos de hacer con el Pacto de Toledo? Hay que redefinir el Pacto de Toledo. A l'any 95 hi ha un establiment de protegir les pensions del debat partidista, d'aïllar-la perquè no sigui una arma arrojadiza, i allò s'ha convertit en un... Avui, no arma arrojadiza, no, és que és la batalla en els medios de comunicació, al carrer, i és un desgast brutal, sobretot amb la credibilitat del sistema, que jo crec que és un dels reptes més importants que tenim. Mireu, avui tenim un pacte de Toledo que, com a conseqüència de la reforma del 2013, que es pren de forma unilateral, sense passar pel pacte de Toledo i sense el diàleg social, el que ha provocat és que avui en el pacte de Toledo jo no me n'enrefiï del que pensa fer el Partit Popular si arribem a un acord en recomanacions. Penseu, i ho deia el Pere,
Hi ha 21 recomanacions que parlen de la contributivitat, de l'edat de jubilació, parlen del tema de la viudetat, parlen de la discapacitat, és a dir, de diferents temes on cada legislatura els diputats que formaven part d'aquesta comissió dissenyaven o donaven unes recomanacions que eren una mena de directrius perquè fossin completes per part del govern. El 2013, després de 2 anys de la reforma del 2011 a Zapatero, de la reforma de pensions, el Partit Popular no s'encomana a ningú i, com molt bé ha dit el Paco, crea un comitè d'experts per fer sostenible el sistema i per pagar pensions. La qüestió és que aquesta reforma té 2 articles demolidors, perquè en primer lloc desvincula de les pensions a l'IPC. Aquesta és una mica de micro perquè el fons no... Ara desvincula les pensions de l'IPC i en segon lloc crea aquest factor de sostenibilitat que deia Paco. Un factor de sostenibilitat que ens porta que tant una com l'altra en 20 anys hi hagi una merma, una reducció de la pensió d'un 30 a un 40%. 20 anys. 30-40%. Clar, us deia, fan aquesta reforma el 2013 sense donar temps a que la reforma del 2011 desplegui els seus efectes. Recordar que la reforma del 2011 es pren amb el diàleg social i dins del Pacte de Toledo, és a dir, hi ha un acord unànim dels partits. La del 13 el que fa és dinamitar el consens. I per tant, avui no ens en refiem del que vulgui fer el Partit Popular amb les recomanacions. I per tant, el que li hem demanat és, una, derogui la reforma, 2, aquestes recomanacions que s'han de prendre han d'anar acompanyades d'unes mesures que ens garanteixin que reverteix aquest dèficit que avui és rècord, un dèficit de 18.000 milions d'euros, i amb una pèrdua de poder adquisitiu avui ja d'1,1, més el copagament farmacèutic, que ningú en parla del copagament farmacèutic. Mira, quan el senyor Montoro surt a l'hemicicle i diu el déficit, hemos cumplido el déficit i ja a Espanya, des del 2012 fins ara, el copagament farmacèutic ha suposat que 6.000 milions d'euros dels pensionistes, 6.000 milions d'euros dels pensionistes hagin passat a les arques de l'Estat. Això el senyor Montoro treu pit i diu gràcies a los ayuntamientos i a los pensionistes, perquè amb el copagament farmacèutic l'Estat s'ha estalviat 6.000 milions d'euros. Faig de punt, perquè això també és pèrdua de poder adquisitiu. Llavors, allò que el 2013 vam dir, vamos a hacer una reforma fantàstica que va fer sostenible el sistema, doncs bé, no el fa sostenible ni econòmica ni socialment, perquè avui tenim a la gent al carrer indignada per frases de l'estil hoy se pagan más y mejores pensiones. Jo estava mirant aquí una senyora que quan tu deies la base mitjana, la pensió mitjana, anava fent para nada. Avui la ministra és capaç de dir, repetir, avui ja no, ara ja no s'atreveix tant. No diré una cosa que dic que políticament és incorrecta perquè si m'esteu gravant per Instagram sortiré retratada. Però la ministra només es posa nerviosa quan sent els crits a l'altra banda de la reixa al Congrés dels Diputats. És l'única manera. Per tant, ja estic d'acord en que us mobilitzeu i tirem endavant perquè si no això serà molt complicat. Doncs bé, avui tenim pèrdua de poder adquisitiu, un sistema públic de pensions amb una situació econòmica molt complicada, 18.000 milions d'euros, i si no revertim aquesta reforma ens trobem que en 20 anys això porta a pensions paupèrrimes. Si en 20 anys, i la pregunta és, si en 20 anys porta a pensions del 30 al 40% de reducció, quin sentit té el sistema públic de pensions? Cap. Quan diem la reforma del 2013 és una reforma regressiva del sistema públic de pensions, aquí el Paco ho ha dit molt clar. No només del sistema públic de pensions, no. De tota la construcció del sistema de protecció social i, per tant, aquí va també pensions, educació, sanitat i serveis públics, dependència. Evidentment, aquesta és una reforma amb una clau molt clara, i és, anem a fer insostenible tant social com econòmicament perquè la gent se'n vagi als sistemes privats de pensions. Mireu, avui la nòmina de les pensions anuals, jo crec que s'ha cobrat, deu ser aquest. Pot ser aquest?
El sistema públic de pensions, el pressupost, són del voltant de 144.000 milions d'euros, totes les pensions. Parlem de jubilació, incapacitat permanent, viudetat i orfandat, orfanesa. Només les pensions de jubilació només, són 100.000 milions d'euros. 100.000 milions d'euros. Imagineu-vos, si la gent deixa de creure en el sistema públic de pensions, a on aniran aquests diners? Els privats. Quan la senyora Celia Villalobos, la diputada que ocupa la presidència del Pacte de Toledo, perquè jo no li dic presidenta, li dic la diputada que ocupa el Pacte de Toledo, perquè per ser presidenta del Pacte de Toledo s'ha d'estar legitimat política i ètica. I al meu parer, la senyora Celia Villalobos no ho està. Per què? Quan la senyora Celia Villalobos diu empezar a ahorrar 2 euros al mes per a les pensiones, més enllà que no ha sumat bé, deixem-ho a banda, què està dient? És un missatge molt clar. Chicos, los de 30-40, buscaros la vida, que esto no tira. Si a més a la setmana següent el president del govern diu i presentarem una llei de pensions privades, què t'està dient? Que no hi creuen en el sistema. Aquí jo he d'afegir a Ciutadans, perquè avui Ciutadans ja ha presentat una proposició de llei que pretén modificar el sistema públic de pensions. Ells li diuen motxilla austríaca, no és ben bé motxilla austríaca, però si s'aprova això, evidentment, porta un canvi en el sistema públic de pensions. Què diem els socialistes? Els socialistes diem, escoltin, hem de resoldre a curt, a mig i a llarg termini. A curt, amb mesures des de la banda dels ingressos com de les despeses, la racionalització, si després voleu us ho explico més extensament, però no em vull allargar perquè si no arribo a on vull arribar, i per la banda dels ingressos. Mireu, fa un any, parlar de l'IPC era sacrilegio. Parlaves de l'IPC i els socialistes ens deien que estáis chalaos, que sí, que os pensáis, que esto es insostenible. Avui es parla d'IPC. Cal dir, i aquí t'he de rectificar, Pere, el PNB no pacta l'IPC. Tot i que el seu portaveu diu, és que perquè ho he agafat les intervencions com fa el Paco com les meves i he anat a mirar a veure què va dir el senyor Aitor Esteban. I resulta que el senyor Aitor Esteban aquest dia va dir que es vinculaven a l'IPC les pensions, però no. Ell el que diu a la seva esmena als pressupostos és que les pensions s'incrementaran amb 1,6. Bé, doncs avui sabem que la inflació serà superior a l'1,6. Què més diu el senyor Aitor Esteban? Y se pospone la entrada en vigor del factor de sostenibilidad hasta el 2023. Mentida. Es diu a l'esmena que, en tot cas, com a molt, s'aprovarà l'1 de gener del 2023. Fixeu-vos en una cosa. A mi, personalment, em dol que s'arribi al mercadeo en les pensions. El senyor Aitor Esteban s'ha equivocat amb aquest tractament als pensionistes, perquè la gent no és tonta. La gent, quan està al carrer indignada, i aquí recupero el maig del 68 sou vosaltres, ara us he de fer un apunt positiu. El 8 de març, quan vaig deixar la maleta que venia de Madrid i me'n vaig anar a Passeig de Gràcia, l'alegria que vaig tenir, i com jo, moltes dones de la meva edat i més grans, quan vaig veure aquella gentada de nois i noies manifestants, es manifestaven per lo seu, però és que nosaltres ens manifestem per lo seu també. Això és el que hem de ser capaços de fer-los entendre. Mireu, el factor de sostenibilitat, avui el govern li crema les mans. A la ministra li ha anat molt bé això de que el PNB demani la suspensió, però aquí us he de dir, i el Paco ha fet una pinzellada i ha dit, las reformas laborales se han llevado a cabo con la derecha nacionalista, como ahora, PNB i PDeCAT. Perquè els senyors de PDeCAT, curiosament fa cosa de 2 mesos, van presentar una iniciativa demanant la suspensió del factor de sostenibilitat. I jo vaig pensar, el PDeCAT, per què no demana la derogació? Bé, va portar a debat aquesta esmena, li vam fer una esmena, aquesta iniciativa, li vam fer una esmena i li vam dir no, suspensió no, derogació. I aquella iniciativa es va aprovar. Mireu, el risc, jo crec que tenim 4 reptes, però el més important és fer creure als joves
i els de mitjana edat que el sistema públic de pensions és sostenible, perquè ha de ser sostenible, no és que sigui sostenible, que ara explicaré aquestes mesures ràpidament. Ha de ser sostenible, perquè sense sistema de protecció social vol dir que el mercat laboral se'n va a l'aigua i vol dir que el model econòmic deixa de ser o es deixarà de treballar perquè sigui productiu. Els pressupostos generals de l'Estat no tenen bases sòlides de futur. Els d'avui que presenta el Partit Popular, que pacta amb el PNB i que pacta amb Ciutadans, no tenen unes bases sòlides de futur. Estan plantejant parches a mig termini i que arribin al 2019, que són eleccions generales, europees, generales, jugamos en Andalucía. No ens enganyem. I aquest ha sigut el pacte amb el PNB, però el pacte del PNB no ha portat a la derogació de la reforma del 2013, i aquí sí que nosaltres hem demanat la derogació de la reforma, perquè entenem que ni l'IRP ni el factor de sostenibilitat són sostenibles. Mireu, us deia, hi ha 4 reptes. En primer lloc, i ho deia al començament, quina societat volem ser en el futur? Els socialistes diem que mercat laboral, model econòmic, sistema de protecció social van íntimament lligats, són un triangle equilàter, on un de cadascun d'aquests vèrtexs tira de l'altre. O recuperem el mercat laboral i fem un mercat laboral digne, o la gent no tindrà alternatives, no tindrà oportunitats de projectes de vida. O recuperem un model econòmic productiu, o el mercat laboral no podrà ser sostenible. Però sense mercat laboral, sense model econòmic, no tindrem sistema de protecció social. El tercer repte és allò que li diuen el crash. Vaig acabant, no? Sí, si vols. Vaig acabant. L'esperança de vida. Aquesta llosa que diu el Paco que és el desastre, no? L'esperança. En primer lloc, això de que cada any guanyem amb esperança de vida és mentida. Les dones estem per sota de l'esperança de qualitat de vida, perquè una cosa és els anys i una altra cosa és la qualitat de vida, que això no ho estan tenint en compte. Les dones, i no és que me salga el tema de gènere, no, és que està comprovat, tenim 2 anys inferiors a qualitat de vida dels homes, qualitat de vida, i això en tot cas s'ha de comptabilitzar. El que no podem fer és, en base a criteris lineals, com han fet amb aquesta crisi, amb moltes de les polítiques en despesa de l'estat del benestar, és carregar-se de forma lineal als sistemes, i menys en el cas del sistema de protecció social. I mireu, és veritat que tenim un increment de la despesa, és veritat que hi ha tota la generació del baby boom en el que jo estic inclosa, que entrarem en el sistema, però avui, la despesa en pensions, i ho deia del Paco, si no recordo malament, és inferior de 3 a 4 punts d'altres països com Alemanya, França o Itàlia. Per què no ens podem semblar amb aquests països també amb despesa en pensions? Bé, nosaltres creiem que sí, però a més, hi ha altres despeses que les hauria d'estar pagant el pressupost general de l'Estat, com els funcionaris, com la compra de béns i serveis, com les polítiques actives d'ocupació. I a banda d'això, i el Pere crec que ha fet esment, hi ha altres mesures com, per exemple, França té la contribució social generalitzada, un impost afecta a pagar les pensions, que Macron, senyor de dretes, liberal, aquest any ha pujat un 1,17, és a dir, que la dreta també se la creu. Bé, avui parlar d'IPC és una realitat, ja la cosa ja comença a estar clara, fins i tot el Partit Popular l'IRP se l'està menjant, o sigui, això és un fracàs, però a més, el que diem és, senyors, calen impostos per fer front a aquest sistema. El 7 de gener el Pedro Sánchez presenta la proposta del Partit Socialista i d'aquella proposta, pensem que estem parlant d'un dèficit del sistema de 18.000 milions d'euros, d'aquella proposta l'únic que surt és l'impost a la banca. Sacrilegio, ja l'hemos montado. Impost a la banca. La proposta socialista té diferents vessants. Els imposts a la banca, l'impost de transaccions financeres que plantegem, només són 1.800 milions d'euros. Doncs diràs que fins a 18.000 haurem de prendre més mesures, que són aquestes que us plantejo. Què subjau, i li explicava als periodistes, què subjau, quina filosofia hi ha en l'impost a la banca o transaccions financeres? Escolti'm, si en un moment determinat com a col·lectivitat vam resoldre, vam decidir rescatar el sistema financer espanyol amb 77.000 milions d'euros,
No ho farem per 20.000 milions d'euros, que és el sistema de protecció social, no ho farem. És una decisió col·lectiva. I ho deien ells dos. Cal anar a votar, però cal anar a mobilitzar-se. Mireu, heu estat capaços de posar veu a les iniciatives que des de l'inici de la legislatura s'han dut a terme. Parlem al Partit Socialista, i no vinc aquí a treure pit, però que ho sapigueu, el Partit Socialista ha presentat totes aquestes iniciatives perquè fossin aprovades en el ple. Per què? Perquè en el Pacte de Toledo ni Ciutadans ni el PP volien tirar enrere la reforma del 2013. Ni Ciutadans ni el PP. I l'única manera que els hi quedés clar que això s'havia de revertir era amb iniciatives. I això és el que hem estat fent fins al mes de febrer, que encara hem presentat una darrera iniciativa que es va aprovar amb l'abstenció de Ciutadans, perquè clar, ja els pensionistes serà terrible. També us he de dir que el PNB va votar a favor també, que ens dona suport sempre, però, insisteixo, aquests pressupostos no resolen el tema de l'IPC i es vincula al manteniment del poder adquisitiu. Quan parlem de l'esperança de vida, quan parlem de la projecció de despesa, mireu, avui hi ha l'AIREF. L'AIREF és aquest organisme independent, de l'autoritat fiscal independent, el senyor Escrivà, que ha dit que aquestes projeccions al 2050, amb 50 anys, són una mentida. I jo, si voleu escoltar, Paco, et passaré el link de l'AIREF perquè ho diu claríssim. Es una mentira. No valen las proyecciones a 50 años. Ustedes tienen que adoptar medidas, ho dic en castellà perquè ho deia ell en castellà, a 20 anys, a 30 anys, però vostès no poden condemnar a generacions futures a un sistema de protecció social que acabi caient perquè deixarà de tenir sentit si en 20 anys cauen les pensions d'un 30 o un 40%. Per tant, us deia, 4 reptes. Un, evidentment, decidir quina societat volem, i per això cal que diguem alt i fort la derogació de la reforma del 2013 és necessària i imminent. En segon lloc, entendre l'esperança de vida com una oportunitat de mercat de negoci. S'obre un mercat de negoci brutal en consum, però bueno, això no volen parlar-ne. Evidentment hem d'anar a redefinir el principi de solidaritat intergeneracional, i en aquest sentit els socialistes ho diem molt clar. Si fins ara s'entenia el principi de solidaritat intergeneracional com que els joves d'avui, els treballadors d'avui paguen les pensions d'avui, avui col·lectivament ens hem de comprometre no només a resoldre el sistema de protecció social, que evidentment, sinó a resoldre el mercat laboral. I aquí hem d'apostar per recuperar, els socialistes plantegem un estatut dels treballadors nou, perquè ni el mercat laboral és el mateix de l'any 80, ni estem en forces d'aguantar un mercat laboral digne amb una depauperació, amb una negació, amb una inexistència de la negociació col·lectiva. Els treballadors han de tenir un altre cop la fortalesa per poder negociar, si no, estem morts col·lectivament. I sobretot, jo crec que és el repte més important. Mireu, jo crec que el que hem de fer tots quan sortim al carrer és anar a convèncer la gent que el sistema de protecció social és i ha de ser sostenible. No només econòmicament, sinó socialment. Les pensions han de ser dignes, perquè si no, quin recurs li deixem a la gent de 60, 70, 80, 90, si és que vivim fins als 100 anys? És que vivim fins als 100 anys. Quin projecte pot tenir una persona que li queda una pensió d'un 30, un 40 o un 50% menys? Mireu, i ara ja no és anècdota, però hauràs vist en les meves intervencions que darrerament li trec un informe d'analistes financers al senyor Camps del Partit Popular. I li explico i li dic, miri, hi ha un estudi que diu que el 2035, de no revertir la reforma del 2013, pot suposar una pèrdua de PIB, de punts del PIB, de 3 a 4 punts del PIB, i estem parlant de 50.000 milions d'euros. I a més, una contracció econòmica brutal que acabi generant una pèrdua de llocs de treball de 750.000 llocs de treball. 750.000 llocs de treball, 2035. Amb una merma, per què? Perquè vosaltres sabeu que el consum és un dels pesos més importants del producte interior brut, el consum privat. Clar, si resulta que en comptes de ser d'aquí 20 anys 9 milions i mig seran 15 milions i contraus el consum, per què? Perquè no hi haurà poder adquisitiu, econòmicament ens porta al desastre.
Això és el que diu aquest informe d'analistes financers que precisament va formar part d'aquell comitè que va fer la reforma el 2013, curiosament. Per tant, aquella pregunta que fèiem al començament, per què la reforma el 2013? Doncs per educar el sistema públic de pensions, aquest pastís tan maco de 100.000 milions d'euros al mercat privat en 20 anys. I us explico la segona part de l'informe. Quina solució li donava aquests analistes en el consum privat, per fer aflorar el consum privat? Doncs les hipoteques inverses. Senyors jubilats, posin la seva vivenda a disposició de les entitats financeres, que ells els pagaran una pensió molt maca i ells tindran un capital immobiliari brutal que vostès evidentment s'hauran quedat sense després d'haver estalviat allà tota la seva vida. Aquesta és la trampa de la reforma del 2013 i totes aquelles reformes que el Partit Popular ha dut a terme al llarg de la legislatura, de la desena legislatura fins ara. Jo em quedo aquí i en tot cas, doncs, evidentment, encantada de poder respondre les preguntes que vulgueu. Gràcies. Ara, mentre parlaves, Marcel, veiem que la gestió de les pensions, que evidentment ha de tenir una gestió macro, moltes vegades en el ple municipal parlem d'aquesta gestió macro i fem propostes macro des del micro. I ara, mentre recuperava una mica, el mes de febrer vam presentar dues mocions. Les mocions són les propostes que es porten al plenari perquè surtin aprovades o rebutjades, i quan es parla de caràcter general més aviat és una intenció del consistori perquè és instar a que... I en el mes de febrer es van introduir dues mocions, una presentada per Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya Verds i l'altra presentada pel Partit dels Socialistes de Catalunya. Ambdues tenien un títol molt similar, que era, la que presentàvem nosaltres era per establir un sistema públic de pensions amb major capacitat i de redistribució i reducció de les desigualtats, una mica això que estava explicant ara la Mercè. L'altra moció venia a dir el mateix, però estava totalment impregnada d'ideologia. I permeteu-me ara una mica la càpsula de partit, perquè parlava de la nova República Catalana i que quan assumíssim això havíem de garantir. Nosaltres vam fer esforços d'intentar aquestes dues mocions consensuar-les i presentar-la una de sola i que tingués més força. No vam ser capaços. No vam ser capaços perquè va haver-hi una força política, perquè hem de dir que Iniciativa es va sumar però que la proposta era d'Esquerra Republicana i no vam ser capaços de fer-ho. Resultat, les dues mocions van ser aprovades, però el resultat, a grans trets, és que Ciutadans es va abstenir les dues i el PP va votar en contra de les dues. Els altres van haver-hi discussions. L'anècdota, jo em quedo una anècdota, perquè abans parlàvem de Ciutadans i la preocupació de l'esquerra sempre ha estat això, millorar la vida de les persones i tenir present no només les persones amb vulnerabilitat, sinó també les classes treballadores i, per tant, facilitar al màxim que al llarg de la teva vida laboral, quan et toqui el moment, tinguis garantit els serveis, les pensions, també les pensions. I, per tant, aquesta és l'aposta que sempre ha fet l'esquerra d'intentar garantir el benestar de les persones i ens trobem que a nivell de l'Estat passa exactament el mateix. I no sabem si aquella promesa de derogació que va haver-hi en l'anterior legislatura continua, perquè ara hem vist que el PP, que els Ciutadans, no sabem si ha passat per la dreta el PP o senzillament està fent de crossa i fa volar coloms en aquest sentit. Jo crec que, i aquest és un repte que hem d'assumir les forces d'esquerra, ens hem de posar d'acord, totes les forces d'esquerra, precisament per aglutinar aquesta base que creiem que si no l'hem de desimpregnar d'ideologia, perquè hi ha ideologia, però sí que hem de saber i ser capaços de veure allò que ens uneix i posar-nos en comú d'allò que ens, d'alguna manera, caracteritza l'esquerra, que és l'intent de la nostra societat visqui millor i d'eixamplar el que és la societat del benestar. I amb tota aquesta explicació us vull donar les gràcies als dos. Us faré una pregunta perquè em contesteu a cadascun, perquè em contesteu una mica ràpid, si es pot, i després encetarem un debat.
Jo ara he parlat del ple municipal, del consistori. Jo sé que heu entrat unes reivindicacions a nivell local i més enllà o partint del que és del marc competencial que tenim en el ple municipal, com a consistori, què podríem fer per alleugerir aquest pes sobre la minva de les pensions, o millor dit, com podríem afavorir en els pensionistes de la nostra ciutat d'una manera local. I a la vegada que poguéssim fer que això fos des de Sant Cugat una taca d'oli perquè s'estengués a la resta de municipis metropolitans, a la resta de municipis vallesans i al conjunt del país, perquè crec que és important. Paco, en tot cas? Molt bé. Yo, antes, Eva, si me permites, algunas... Repito todo. Bueno, vete con cuidado porque yo soy muy liberal. Algunas pequeñas anotaciones que me apunto aquí. Es cuando decía Mercedes, efectivamente, el tema del Producto Interior Bruto, ¿no? A mí lo que me da vergüenza no es que nos compares con Alemania, que hasta lo podríamos entender, ¿no?, debido a la diferente evolución de estos países, pero es que lo que nosotros dedicamos a pago de pensiones está muy por debajo de países que no creo que tengamos nada que envidiarle, como es Portugal, Italia y Grecia, sin ir más lejos. Que sepáis que estos países, que insisto, no creo que debamos de envidiarles absolutamente nada, tienen una dedicación de su Producto Interior Bruto superior a lo que dedica España a las pensiones. Claro, y esto sí realmente creo que es para que la clase política en general no hable demasiado y trabaje más efectivamente en lograr un país cuya protección social, protección del trabajo y de las personas esté garantizada. Eso a mí simplemente realmente me preocupa verlo, ¿no? Otra cosa que me preocupa, cuando he sacado, y supongo si no tenéis acceso yo estaré encantado de daroslo a través de la plataforma, cuando la OCDE, que no creo que sea un organismo bolchevique, dice, también digamos, yo personalmente me siento avergonzado. ¿Sabéis? La OCDE representa el 80% del Producto Interior Bruto mundial, es decir, prácticamente cubre todos los países del mundo. Bien, ocupamos la 4ª posición por la cola de 80 países en pobreza de las personas que trabajan. Un 15% de los trabajadores están en el umbral de la pobreza. Eso requiere que la clase política tome nota y ponga de verdad medidas para la mejora de esta sociedad. Y claro, cuando ves que países como Francia, Alemania o Irlanda tienen un 3% de umbral de pobreza en la clase trabajadora y nosotros estamos en un 15% y solo nos supera China o India, pues sinceramente es para sentirse avergonzados de este país. Y luego más sé que efectivamente la tercera edad tiene un potencial enorme de consumo y de negocio para las compañías farmacéuticas, para los spas, para los hoteles, para los masajes, hasta para la tienda de los chinos. ¿Por qué? Fijaos, por si queréis saberlo, cualquiera de los que estamos aquí, si queréis, que sepáis que tenéis la oportunidad de hacerlo. Si nosotros ahora nos trasladáramos todos a Portugal, nada más llegar a Portugal y fijar nuestra residencia acreditando que vivimos allí más de 180 días al año, ¿sabéis a qué tenéis derecho? A que no pagáis ni un duro de impuestos por vuestra pensión. Es decir, si cobráis 2.500 euros, como aquí la señora, brutos, 2.500 euros de pensión, que aquí le quitan los 500, te vas a Portugal y cuando demuestres que tu residencia está en Portugal, cobras los 2.500 euros íntegros de pensión. Es decir, que un país como Portugal, que por cierto con una política económica absolutamente distinta a las políticas que propone la señora Merkel y la Unión Europea en general, ha sido capaz de subir las pensiones un 4%, ha sido capaz de bajar el paro al 8% y ha sido capaz de que la economía crezca a nivel de Producto Interior Bruto similar a nosotros. Y han visto un filón de oro en los jubilados. Los jubilados son una parte importantísima de ese consumo interno que ha crecido de manera exponencial en un país como Portugal. Mientras que en España, y con esto acabo, no me quiero alargar para entrar en lo local, las reformas laborales que han llevado a cabo los partidos políticos
debo reconocer muy especialmente la derecha reaccionaria, ¿sabéis qué es lo que han logrado? Que tengamos uno de los índices de hora laboral más bajos de Europa. Cada hora de nosotros, cuando éramos trabajadores, vale un 30% menos que la media de la Unión Europea. Y gracias a ser pobres, trabajadores, hemos logrado un país que crece un 3% su Producto Interior Bruto en los últimos años. Pero no ha sido porque seamos ricos. La riqueza se ha quedado en el camino de unos cuantos bolsillos. Porque el negocio de ese crecimiento del Producto Interior Bruto ha venido dado de exportaciones. Hemos crecido un 40% en las exportaciones al resto del mundo gracias a tener trabajo precario, gracias a tener gente que gana 800 euros de salario. Hemos crecido un 50% en ingresos en los últimos 8 años por turismo. Y lo hemos logrado gracias a los excelentes servicios que tenemos, a las paellas que nos comemos, al sol que tenemos, los hoteles que tenemos y al pobre, desgraciado trabajador precario que cobra 800 euros durante 12 horas en la hostelería. Ese es el país que nos han forjado en los últimos años. La prueba está que lo que es el consumo interno, o sea, nuestra capacidad de consumir internamente en el país, en los últimos 8 años ha crecido un 1%. Por tanto, disculparme, pero es que han creado un país paupérrimo. Y lo tenemos muy difícil para que los políticos, Marcé, en las próximas décadas, seáis capaces de arreglarlo. Porque no tenemos nada que ofrecer al mundo. Somos un país miserable, no tiene innovación, investigación, desarrollo, no tiene nada. Y como no tiene nada, ha tenido que mercadear con las personas, con el trabajo. Esa es nuestra puta, perdón, iba a decir puta, esa es nuestra pobre realidad. Mercadean con nuestro esfuerzo y con nuestro trabajo porque no tenemos nada que ofrecer al mundo. Solo podemos ofrecer sol o fabricar muy bien y muy barato. Y ni siquiera sol, que Holanda, el 60% de su energía sea energía solar y eólica, y que España, que si tiene algo es sol, esté hasta penalizado. Si te metes una placa solar en tu casa, te clavan el impuesto del sol. ¿Cuánto trabajo tenéis, Mercé? Pero tú eres joven y seguramente puedes ayudar a conseguirlo. Y ahora ya entro en lo local. Mirad, y en las pensiones. Y en las pensiones de los locales. Es que todo va unido, como decía Mercé, esto es un contexto global en el cual no nos podemos desligar una cosa de otra, ¿no? Pero bueno, acabo porque mi mujer siempre dice que me alargo excesivamente en mis intervenciones. ¿Es así, Antonio? Tema local. Tenemos la gran suerte o desgracia, esto está por acabar de definir, de vivir en un municipio como Sant Cugat del Vallès. Digo gran suerte o desgracia y que está por definir porque en realidad Sant Cugat es uno de los municipios que se ha dedicado más a la ornamentación. ¿Sabéis qué quiere decir? A adornar el paraíso que tenemos. Esta es la realidad. Pero, fijaos lo que ocurre con Sant Cugat. De entrada, y son datos que conviene que la población lo sepa, porque si no los políticos nos engañan y nos masacran año tras año hasta que llegamos al momento con los políticos algunos. Es que cuando hablo de políticos me refiero al Partido Popular. No me refiero al Partido Socialista, que también. Mira, lo primero que deberíamos de saber, y yo os lo voy a decir para que lo sepáis, es que Sant Cugat desde el año 2004 hasta el 18, la diferencia entre ingresos que consigue y gastos que ejecuta año tras año, estoy hablando de 14 años, es una diferencia media de 8 millones de euros a favor del ayuntamiento. Mi primera pregunta, y aquí hay una persona de la corporación, es ¿qué hacen con esos 8 millones de euros anuales que no gastan? No sé lo que hacen, pero supongo que pagan la deuda de anteriores corporaciones. Pero lo que sí es verdad es que Sant Cugat, que presume de tener tanto dinero, tanta renta per cápita alta, no es aceptable que analizando, y lo hicimos, aquí está la persona que lo hizo, por cierto, porque la Junta, la plataforma de pensionistas está compuesta de una Junta, que afortunadamente yo soy, lo único que sé hacer más o menos es hablar, pero los que saben
analizar y pensar no están sentados aquí, los tenemos por aquí. O sea que muchas gracias, porque este dato, por ejemplo, es de uno de nuestros compañeros, José María. Analizamos 350 municipios en Cataluña de más de 20.000 habitantes y en ninguno de esos 350 aparece Sant Cugat como población que dedique un porcentaje importante a la protección social. Estamos por debajo. Es decir, concretamente Sant Cugat dedica a la protección social de las personas, en todos los amplios conceptos, un 8% de su presupuesto, que son cerca de 150 millones de euros al año, por cierto, que lo sepáis. Un 8%. Y además, es más vergonzoso si os digo que si entráis en los datos de los presupuestos del ayuntamiento, hacen como el gobierno del PP ya casi. De ese 8% de dedicación a la protección social, una parte importantísima no se adjudica. Por ejemplo, había 1.400.000 euros para IBI y se han gastado en el año 17, 157.000 euros. Claro, la culpa no es de ellos, la culpa es que la gente no tiene ni zorra idea que haya ayudas al impuesto de la vivienda e inmuebles y que deben de reclamarse y demandarse. Por tanto, insisto, de 350 municipios de 20.000 habitantes, no está Sant Cugat. ¿Qué hace con el dinero? Lo que nos decía Rococó. Adorna esta ciudad y la convierte en un modelo, en algo modélico para vivir. Depende del barrio. Depende del barrio, también. Ya hablaré. Eso os hablaré cuando vosotros queráis. Entonces, para concretar, porque me alargo y me van a llamar la atención, esta noche no dormiré calentito, porque mi mujer me va a dar 2 hostias. Quiero deciros, reivindicaciones locales de manera muy genérica, no voy a entrar en detalle. Es verdad que entendemos que esta plataforma ha entendido que la política empieza por lo local y que mientras más cercano al ciudadano es lo que demandemos, creo que más se puede identificar con la realidad de lo que necesitamos y más presión y más ayuda podemos lograr de los ciudadanos, de los 12.000 y pico de pensionistas que viven en Sant Cugat. Por eso pedimos, porque nos parece vergonzoso que con esa dedicación a la protección social estemos en un ayuntamiento tan rico como este, con el IBI más caro de España, no sé si lo sabéis, el IBI más caro de España, el triple que la media nacional. Por ejemplo, 220 euros contra 521 en el año 2017. Solicitamos que el habitatge sea una medida social que debe de mejorar sustancialmente. Es vergonzoso que se hayan construido 1.800 viviendas sociales, de las cuales solo 500 son para alquiler y de las cuales de esas 500 el 80-90% está ocupado por población joven. Por tanto, la tercera edad queda marginada de esa posible mejora social. Hay más cosas que tratamos en el habitatge, pero no quiero alargarme. En sanidad, claro que solicitamos, ¿cómo es posible que una ciudad como esta, con 90.000 habitantes más su entorno, hablamos de 160.000 habitantes, no tenga un hospital de referencia? Y tengamos que trasladarnos a Tarrasa, que ya bastante saturado está, con más de 250.000 habitantes, que ocupa en todo su entorno. Por tanto, hemos solicitado reactivar la construcción de un hospital público, ya que el señor Comín se quedó a medias de la compra del General de Cataluña, y solicitamos además, lógicamente, que los desplazamientos médicos, hasta la fecha, los desplazamientos médicos a Tarrasa sean zona 1. Tampoco entendemos por qué un gran alcalde como fue Farrés, no sé si sabéis que era el alcalde de Sabadell, sí, consiguió hace más de 20 años que Sabadell, mucho más lejano que nosotros, sea zona 1 a Barcelona, con un ahorro de 7 millones de euros en sus ciudadanos, y Sant Cugat siga siendo zona 2 para ir a Barcelona, con un coste de 7.200.000 euros superior a lo que debería ser si fuéramos zona 1. Solicitamos la zona 1 para desplazamientos de los servicios médicos. Y en servicios sociales, evidentemente, tenemos en una población de cerca de 100.000 habitantes 300 plazas de tercera edad, entre concertadas y públicas. Públicas solo hay 60. Es igual, porque las concertadas ofrecen el mismo servicio. Yo en ese sentido estoy muy a favor de la gestión privada, si me apuráis, más que de la gestión pública. Siempre que se haga bien y que hayan auditorías que lo garanticen.
En servicios sociales solicitamos, claro que sí, aumentar residencias de la tercera edad. Y os voy a decir una cosa para no alargar tampoco. Hay dos cosas que si alguien de la tercera edad tiene problemas, supongo que nos pasa a la mayoría, no voy a nombrar lo del centro, es lo de arriba y lo de abajo. Lo del centro también, desgraciadamente, ¿no? Pero lo de arriba y lo de abajo quiero decir lo de la boca y los pies. La boca y los pies. Es inadmisible que haya muchas personas en Sant Cugat y en cualquier población, me da igual, que los servicios sociales no tengan cubierta la necesidad de la odontología y de la podología, precisamente porque es una de las principales problemáticas de las personas de edad avanzada. Y algunos tienen que ir o sin pillos, lo cual no es muy agradable cuando les das el besito de rigor, o con la dentadura postiza que ya hasta se les cae, ¿no? O tienen moho. Hay que mejorarlo. Y por último, la cultura. Estamos en una edad donde afortunadamente no solo no nos hemos embrutecido, que es lo que querrían, sino que estamos con más tiempo, más abiertos y más disponibles para seguir formándonos o extendiendo nuestros conocimientos al resto de la sociedad. Y por último, dos cosas que pedimos en Sant Cugat, que creo que nos las merecemos. Una, tener una oficina específica de atención al pensionista para que conozcan de verdad todos los posibles servicios sociales y ayudas que se pueden ofrecer a la tercera edad. Y segundo, se está trabajando en ello, os lo puedo garantizar, veremos cuándo verá la luz, una tarjeta de pensionista que tengamos el orgullo, también una idea de Josep María Bové, tengamos el orgullo de ir con esa tarjeta de pensionista y nos permita tener una serie de ventajas, principalmente económicas, en los ámbitos del comercio, de la cultura, de lo lúdico, etcétera, etcétera, y por tanto nos beneficiemos de ello, y a la vez les vendamos a las asociaciones de comercio que lo que estamos haciendo no es que nos hagan descuentos, que nos los tienen que hacer. Estamos diciéndoles que vamos a incrementar el consumo del pensionista en Sant Cugat del Vallès, en vez de que, como ahora, tenga que irse a Rubí a hacer la compra, como hace muchísima gente. Se va a Rubí a hacer la compra y se ahorra 30 euros. Coño, con perdón. Hagamos la compra en Sant Cugat, que el comercio, las agrupaciones de comercio nos hagan descuentos importantes a los pensionistas y estaremos fomentando un incremento del consumo, porque hay dos maneras de ganar dinero. O vender poco, muy caro, o vender mucho barato. Y esa es nuestra idea. Y estas son nuestras reivindicaciones. Que está en vuestras manos, en las manos de todos conseguirla. Aquí sí que amenazamos, y perdón por la expresión, muy brevemente, a la corporación. Somos, a partir de los 64 años, 14.000 votos. El PDeCAT, que tiene casi mayoría absoluta, ganó en el 2015 con 13.500 papeletas. Quiere decir que los 14.000 pensionistas de Sant Cugat podremos decidir y decidiremos quién nos gobierna. Depende de nosotros. Y creo que debe de gobernarnos aquel que atienda nuestras demandas en mayor medida. ¿De acuerdo? Por eso aplaudir. ¿Te ha parecido bien, Ángeles? Yo creo que no tienes que machacar más a Ángeles porque ya has nombrado tantas veces a Ángeles que ya al final le diremos que salude. Luego me presento. Sí, podrem intervenir. Jo he de fer referència molt breument i després li vull passar també una pregunta a la Mercè i comencem la intervenció. No vull rebatre tot el que m'heu dit. Jo crec que ens hem d'emplaçar a tenir una trobada entre el PSC i vosaltres la plataforma per parlar-ne. Sincerament, i sense de lloses, jo crec que algunes de les dades són inconcretes i per tant m'agradaria, tampoc no és qüestió ara de dir d'aquesta quantitat perquè no ho faríem i per tant prefereixo parlar-ho amb vosaltres i dir-vos que potser les dades quan s'agafen i s'agafen d'una manera són de manera diferent. Hi ha coses que heu plantejat d'habitatge que és correcte, feu els números, és correcte, jo ho apuntava al començament, només 3 promocions per gent gran. Potser heu fet
Heu fet una mica, diguéssim, menció dels pisos per jove, però hauríem de fer menció, una reivindicació que sembla que ara l'Ajuntament s'hi ha posat, que són els pisos de lloguer. En vam fer moltes promocions d'habitatge protegit venent patrimoni, directament. Promoció, al començament ho feia. Era la seva política. Les forces d'oposició en aquest moment vam lograr canviar el rumb de promoció i ara hi ha un acord per intentar fer tot habitatge de lloguer. Amb un avantatge, que els pisos, tant els pisos de jove com els pisos per gent gran, es podien fer amb pastilles que no era pròpiament d'habitatge, sinó que són pastilles, volem dir, trossos de terra, sinó que són per equipaments, perquè són pisos dotacionals. I per tant, la llei et permet fer pisos, edificis d'habitatge dotacionals en els llocs on s'hi podien fer equipaments. I encara tenim possibilitat en el municipi que hi hagin pastilles d'aquestes que s'hi podrien fer pisos d'habitatge protegit. Però també hem de tenir present una cosa, que els pisos d'habitatge protegit per gent gran no poden estar a les afores, sinó que han d'estar ben comunicats i han d'estar al centre de la ciutat per tal de poder descriure. Més coses sobre la sanitat, totalment d'acord, n'hem de parlar perquè nosaltres teníem propostes. No és per una població de 160.000 habitants, és una població per 200.000 habitants, Castellbisbal, Rubí i Sant Cugat. Seria aquest hospital de referència, que inicialment és mentida, i us ho puc dir, és una fal·làcia haver intentat convertir l'Hospital General en un ús públic, perquè era molt més barat fer-ne construir un de nou com estava ja acordat a l'Hospital Vicente Ferrer a Rubí a tocar de l'autopista, que no pas aprofitar les instal·lacions. Que el que hem fet és, de manera encoberta, rescatar un hospital privat que estava en aquell moment en fallida. Per tant, la zona 1 és molt complicat, el tema del transport, jo crec que val la pena asseure'ns i explicar-vos-ho. Sabadell és zona 1 des de Sant Cugat, però des de Barcelona és zona 2. El tema de les zones i el tema del transport és molt complicat perquè pertany al marc competencial a l'àrea metropolitana i a darrere hi va, també hi ha la targeta rosa de transport en aquest sentit i per tant jo crec que... Paco, que Sabadell sempre ha tenido un grupo de zona menos. Correcte. I després parlàveu de les places de residència, bella reivindicació del Partit dels Socialistes de fer una segona residència per gent gran de caràcter públic, només en tenim una, que és la de Santa Rosa, que està aquí darrere, i que per tant són insuficients. I el tema de l'oficina d'atenció a l'espant. Em sembla collonuda la idea, ja us ho dic d'entrada, collonuda, i per tant, i això que deies de l'altra, que era la targeta de pensionistes, estem compromesos a fer un carnet a partir d'una proposta de llei, que hi havia un carnet de ciutadanes, de renda ciutadana, llavors saber quin podia ser. Jo agraeixo aquesta, mira si som oberts al PSC que no n'havíem parlat abans i per tant aquí heu pogut parlar amb total llibertat perquè era el que volíem, que la plataforma de pensionistes parlés i digués el que volgués i que hi hagués la proposta local i la proposta del partit. Jo m'agradaria que contestessis el que apuntava al començament de la seva intervenció amb el Paco, però a la vegada volia fer una pregunta molt senzilla, que és, amb immediatesa, com es pot afrontar aquest debat de reforma? Hi ha els consensos suficients com per poder arribar en aquests moments a un consens de poder modificar les pensions? Hem de comptar també a Ciutadans, que ara sembla que ha virat cap a l'altre costat. Ells, perdoneu, seran els que impediran aquestes reformes? Jo, si et sembla, jo et contesto, luego te pego el beso i no. Però jo donaria la paraula amb ells perquè preguntin, perquè ho podem enllaçar tot i serà molt més àgil, no? I és el que teniu ganes vosaltres de fer. Però jo et contesto perquè a més aquesta me la sé. Demanaríem a algun company que fes de safat o de safata, o de vostès a vostès, no sé com es diu. Us demanaria que us presentéssiu i que a nosaltres ens ajudaria molt que ens diguéssiu de quin barri sou de Sant Cugat per, saps, localitzar-nos. No fa falta que ens digueu al carrer, sinó allà al fons, que té moltes ganes d'intervenir i està... Hola, bona tarda. Em dic Josep López i dic a l'Eixample de fa 24 anys. Per tant, he vist una mica tot el moviment que ha hagut en aquest poble. Mireu, jo dos Costa't el micro una mica. Sí? Sí. Dos apunts. El Paco, la pressió fiscal està al 5-7% per sota de la Unió Europea, de la zona euro.
Però per mi tan important és el mix que tenim de directes i indirectes, que això es parla poc. Des de l'època de l'Aznar, que va dir que baixar els impostos, i de fet va baixar l'IRPF i va pujar els indirectes. Aquí hi ha molt terreny per fer. De fet, hi ha coses que jo veig que no es toquen i que anem sempre en un bucle del que no sortim massa. Altra cosa, l'IRPF dels jubilats, segons he llegit alguna vegada, que paguem cada any, cada mes, està en torn a 1.000 milions d'euros que paguem d'IRPF cada mes. Vull dir que els ho descomptem. I per la diputada com a Mercè, el consum és en torn al 60% del PIB. I està demostrat que si pugéssim les pensions dels que estan per sota dels 1.000 euros, tot això suposaria un increment, o sigui, per cada euro de més, suposaria 1,4 euros de posar al PIB, amb la qual vull dir és tan tonto no pujar aquestes pensions, perquè al fi al cap estem reduint el PIB que tenim. I ara, 3 coses generals. Jo vaig molt concret perquè no m'agrada allargar-me. Jo trobo que hi ha temes prioritaris, per mi, que no surten o no es toquen o ja es donen per l'impossible. Punt 1. Parlem de nous impostos. Jo no estic per posar nous impostos. Per què no es lluita contra el frau fiscal? El frau fiscal són 80-90.000 milions cada any. Estem en torn al 20%. Només per sota de... Bueno, només tenim per sobre, perdó, Itàlia i Atenes i Grècia, que estan al 22-23. Si baixem, si pensem que Holanda, França, Alemanya estan en torn d'un 10%, només baixar del 20 al 15% suposaria uns 1.000 milions que cobririen aquest forat que tenim de les pensions. Vull dir, no cal fer aquelles coses. Per què no es tracta el frau fiscal? Per què no es posa més mitjà el frau fiscal? És que són coses que jo veig que els polítics però a la realitat no ataquen els pensions. Segon punt, per què no en fem una nova llei electoral amb la que puguem triar directament el nostre representant com fan, per exemple, a Anglaterra? Sistema de districte. Llavors s'ha acabat que hagin de passar pel mig dels partits o no hagin de passar. Escolliríem a les millors persones. Això que hi tinguem llistes tancades, que no toquen, això és una barbaritat. Això és molt antidemocràtic. Mentre més directament triem els nostres representants, més democràcia tindrem. Però ningú té interès en fer-ho quan arriba al poder perquè si no perds. És una barbaritat, i sobretot ara que tenim l'Espanya profunda, l'Espanya diguéssim d'allò, que en principi fa 40 anys tenia una prima del 20%, ara té una prima del 40%. No pot ser que a Cuenca o a Ourense un diputat sigui 10.000 o 15.000 vots i a Catalunya o Barcelona siguin 100.000. Per tant, per quan sigui? Jo els hi pregunto. Punt 1. Lluita contra el frau fiscal. Punt 2. Nova llei electoral que triem directament a qui ens representa. Jo a vegades veig el d'allò i veig molta gent que està allà i no sabem qui carai ens representa. Amb una oficina a cada zona que ens atengui els divendres per veure què passa. O sigui, el sistema electoral actual és una guírria. No serveix per res, per mi no representa. I l'últim punt, parlem, per exemple, de la